El secret. Acabant Club 21, el secret és allò, l'ADN, la brújula interior de cadascú, els valors principals. Nuri Serra, Strategos Coaching de Negocis, Happiness Business, una dona interessant que ens feia il·lusió tenir el programa. Els teus secrets, els teus valors principals, Nuri, allò, pim-pam-pum. Mira, a mi m'agrada molt la gent, molt, i m'agrada ajudar. M'agrada que la gent se senti bé i penso que al llarg de la meva vida, que he fet bastantes coses a part d'això, sempre he buscat aquest estar bé. Ara estic aquí, m'agrada estar bé amb vosaltres. Estic perfectament. Ens escoltaves l'altre dia a la ràdio, ens vas enviar un mail i vas dir, escolta, m'agradaria venir a la ràdio, i ja estàs aquí. Això és la vida, tu. Això és la vida. I he conegut gent molt interessant aquí, també. Magnífic. Pep Camps, Camps Comercial, el teu secret, pim-pam-pum. Mira, el secret que jo he tingut tota la meva vida és tindre objectius molt clars, seguir-los i perseguir-los. Així ets molt feliç, perquè fas el que t'agrada, i pot ser que t'equivoquis, però ho has de viure. Ho has de viure, m'agrada això. Em quedo amb m'agrada la gent, Nuri, m'agrada la gent, i tu ho has de viure. Em quedo amb aquestes dues. Un plaer, gràcies. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.